Nascut a la barriada de Gràcia el 1887, Lázaro va debutar al Teatre Novetats de Barcelona el 1910. Ben aviat comença a actuar també a Itàlia, on topa amb els interessos d'alguns empresaris locals. Cansat dels obstacles que li posen, se'n va a Londres, on actua sota pseudònim com a cantant de music hall. L'èxit definitiu li arriba el 1913 amb l'estrena de La Parisina, a la Scala de Milà, en què el compositor de l'obra, Pietro Mascagni, imposa el nom de Lázaro en el repartiment. A continuació, marxa a Amèrica, on obté èxits rotuns. Una vez canté, figúrese qué barbaridad, canté el Fausto en el Toreo de México, delante de 32.000 personas, y me hicieron repetir 4 veces la romanza, cosa que no había repetido en ninguna parte del mundo. Comencen a anomenar-lo el rei dels tenors, i la seva cotització augmenta fins a situar-lo en el primer lloc del rànquing mundial. Quan el 1918 debuta al Metropolitan, el Feu de Caruso, cobra $5.500 per actuació, 500 més que el tenor italià. L'arribada d'Hipòlit Lázaro al Metropolitan va ser una explosió. En aquells moments, l'any 1918, Caruso portava molts anys ja cantant en el Metropolitan. La seva veu començava a estar una miqueta gastada. Recordem que Caruso mora 3 anys després, el 1921. I a més hem de recordar que la veu de Caruso és una veu meravellosa, una veu però molt més central, amb un color més fosc. Llavors, l'arribada d'un tenor jove amb aquella explosió vocal, amb aquelles notes sobreagudes, va provocar un apassionament en el Metropolitan, que és la crítica recull que el qualifiquen com a hit, no? L'aparició en el Met. Suposo que Caruso ja no li va fer gaire gràcia, perquè era un regnat absolut en el Metropolitan durant molts anys, no? I això va començar a ser una miqueta el canvi d'etapa del Metropolitan de Nova York, sí. Hipòlit Lázaro, com a veu de tenor, ocupa un dels grans llocs dintre de la història de les veus, qualificada com una de les millors, un dels tenors més complets en tota la seva extensió, per grandíssimes personalitats, per el seu color de veu i, a més, per les fites que va aconseguir, importants. Ja no es tracta només de la veu en si. Per mi, el Lázaro era una veu, era un líric dramàtic, amb una veu, diguéssim, d'una amplitud extraordinària. Era una veu tipus Filipeschi. Tu l'havies sentit a Filipeschi, jo amb aquest hi havia cantat molt. Però encara més robusta, més gran. I pensa que la veu d'en Filipeschi era una veu extraordinària. Filipeschi era el millor que tenia, que anava amb les notes agudes amb una facilitat extraordinària. Lázaro era un fora de sèrie. Durant la seva tercera temporada consecutiva al Metropolitan, li continuen pagant xifres milionàries, però no el deixen cantar. Cansat d'aquesta situació, Lázaro exigeix la cancel·lació del seu contracte i continua els seus èxits a Sud-amèrica. Mor Caruso mentre altres se'n disputen la successió. Lázaro prefereix buscar altres desafiaments i accepta estrenar al Teatre Constanzi de Roma l'òpera Il Piccolo Marat, que Pietro Mascagni havia escrit pensant en les seves extraordinàries facultats vocals. El dia de l'estreno de El Piccolo Marat, pues se había preparado, vamos, hundir la función. Y tanto es así que el maestro Mascagni fue a verle y le dijo que le habían dejado pues una corona de muertos en el camerino. Y que por lo tanto, que no quería hacer la función. Y don Hipólito, en fin, demostrando este carácter de toda su vida, le dijo, ¿cómo, maestro? Vamos adelante, ya verá usted. Si a mí me dejan empezar a cantar, verá usted cómo no pasa nada. Y si podemos llegar al final del primer acto, eso será un triunfo. Bueno, y Mascagni, en fin, ante tanta seguridad que le infundió don Hipólito, pues dijo, bueno, pues adelante. Efectivamente, empezó a cantar, no hubo ni pitos, no hubo abucheos, no hubo nada, hubo grandes aplausos. Y viva Mascagni, bueno, no viva Mascagni no lo decían, grandes aplausos, y entonces don Hipólito hizo callar
Y entonces dijo, pues, muchísimas gracias, pero el mérito es del autor, que es Pietro Mascagni. Entonces aquello se hundió, el teatro, bueno, se vino abajo. El Liceu de Barcelona hi havia actuat per primera vegada el 1914. Des d'aleshores i fins a 1945 hi va cantar un centenar d'òperes al llarg de 10 temporades. En una de les seves primeres actuacions, entre el públic hi ha el tenor Viñas, que entusiasmat li escriu en el revers d'una fotografia. Le felicito de corazón por el gran triunfo de anoche. Su voz es maravillosa por la extensión, flexibilidad y color. Usted es el único que puede continuar las glorias de Gayarre. L'entrada en escena a principis dels anys 20 de Miguel Fleta inicia una rivalitat que esdevé clàssica i que els obliga a arribar a un nivell extraordinari de qualitat artística. Les dues veus no eren iguals una de l'altra. Una era més lírica i l'altra una mica més lírica dramàtica. No eren iguals, no es podien fer comparacions. El que passa era que els aficionats, doncs només pel sol efecte de que eren catalans o espanyols, com tu vulguis, doncs hi havia la rivalitat de que un li agradava el Lázaro i l'altre li agradava el Fleta, oi que m'entens? I al Liceu doncs, a vegades hi havia tumultos d'aquests extraordinaris, saps, que solia passar. Durant els anys 30, vetat parcialment a Itàlia pel règim feixista, es prodiga especialment a Espanya i Sud-amèrica. La seva última actuació a Barcelona té lloc el 1947 al Teatre Tívoli. Lázaro, amb 60 anys, canta l'Africana i la Bohème. Aquell mes de juliol de l'any 47, que és quan jo vaig tindre la fortuna de cantar amb ell, es va retirar definitivament, ja no va cantar més. I imagina't els anys que ell va arribar a cantar. Però és clar, jo els anys que encara no havia entrat jo amb la cosa aquesta, diguéssim, de la lírica, pues això ho desconec jo, però per el que li quedava, suposo que devia haver fet una carrera extraordinària de qualitat vocal i de potència, etc, etc. Tres anys després, el 1950, s'acomiada definitivament dels escenaris amb Aida, Rigoletto i Marina a l'Havana i es queda a viure a Cuba, on ha invertit tota la seva immensa fortuna. 10 anys més tard, però, la revolució de Castro li confisca tots els béns. Amb 72 anys, Lázaro torna a Barcelona completament arruïnat. La ciutat li atorga la medalla d'or i el públic del Liceu l'aclama. Però al marge dels honors, la seva situació econòmica és molt greu. Ho ha perdut tot i es veu obligat a donar classes de cant per poder subsistir. Era tan honesto en su profesión, entonces, de maestro de canto, era tan honesto y decía las verdades tan claras que, claro, tenía pocos alumnos. Eso quiere decir pocos ingresos. Y ahí es donde, vamos, yo siempre he encontrado a faltar el apoyo de quienes, ante una gloria como esta que teníamos, pues el haberle ayudado como cabía esperar. Esto yo puedo asegurar que no fue así. Els últims anys de qui havia estat anomenat el rei dels tenors són molt tristos. El tenor miraculós passa a autèntiques penúries econòmiques i només un grup molt reduït d'amics fidels l'ajuden fins a l'últim moment. Castro li promet l'ús de fruit de les seves antigues propietats a canvi de passar llargues temporades a l'illa. I des de Nova York el reclamen per posar-li el seu nom a la càtedra de cant del Metropolitan amb una substanciosa assignació econòmica. Però Lázaro rebutja totes dues proposicions i reitera el seu desig de morir a Barcelona. El dia del seu enterrament, ara fa 25 anys, un dels assistents, l'actor Mario Cabré, sorprès per la poca gent que hi havia, va exclamar: "Mai havia vist un enterrament tan trist".